La vella escola artística de Sóller té dues cares conegudes, les d'en Lluís i en Salvador. Enguany seran els pregoners de la Nit de l'Art. Reivindicant, perquè sóc professor, que el sistema educatiu té poques hores dedicades en el món de les arts i dedicada en el món de la pintura, de la música, de ni ja ni parlant, que no té ni teatre, ni fotografia, ni res d'això. Amb aquests mateixos valors impulsaren la Nit de l'Art al poble l'any 2010. Després d'una temporada d'inactivitat, els joves artistes sollerics en varen prendre el relleu l'any passat. Es como si a una casa que se ha habitado durante mucho tiempo, pues le abren ventanas nuevas y coge más aire y parece que la casa tiene más vitalidad. Una vitalitat i frescor que aporten artistes com Ruth Aguiló i Fina Conrad, que ja es preparen per inaugurar la seva exposició Can Dulce. I és que enguany la cita té novetats. Enguany canviem ubicació, passant del carrer de Suyuna ho duim a això, que és Gran Via, passant de tenir 80 artistes a tenir 100, i enguany de diferències hi ha música durant tota la Nit de l'Art, després fem un concert, i hi haurà pintura mural, performance i totes les bàsiques, escultura, pintura, il·lustració, fotografia, vídeo. Sóller celebrarà la seva Festa de l'Art aquest divendres de 7 a 11 del vespre.